Benvinguts a la classe inversa de llengua catalana per ESO i batxillerat. Avui farem morfologia, nivell avançat, primera part. Comencem amb els pronoms. Avui veurem els pronoms personals forts, els pronoms relatius, els pronoms interrogatius i altres tipus. Els pronoms són paraules que substitueixen un nom, normalment, que ha sortit de la frase i que se sobreentén pel context. Pot substituir el subjecte, però també pot substituir noms del complement directe, de l'indirecte o d'on sigui. Tenim diversos tipus de pronoms en català. Els pronoms personals, que poden ser forts o febles. Forts si són tònics, tenen accent, i febles si són àtons. Per exemple, és tònic jo sortiré demà, però és feble i vam anar demà. Aquesta i es considera àtona. Els pronoms relatius, que són els pronoms que encapçalen les oracions subordinades adjectives, els pronoms interrogatius, que són els que encapçalen les oracions de pregunta, i altres tipus de pronoms, com determinatius o adjectius, que provenen d'altres categories gramaticals, però en el moment que substitueixen un nom es tornen pronoms. Comencem pels pronoms personals forts. Hem dit abans que tenen accent, són tònics. Es distribueixen amb les tres persones verbals, primera, segona i tercera, singular i plural. Els de primera persona són jo pel singular, nosaltres pel plural, mi pel singular i nos pel singular. Segona persona, tu pel singular, vosaltres pel plural, vos amb accent tancat singular, vostè singular i vostès plural. I la tercera persona, ell, ella, ells, elles, i el reflexiu i recíproc sí. Anem a veure algunes remarques que convé tenir clares. El pronom mi va sempre darrere una preposició, cap a mi mateix, per exemple. Exceptuant si les preposicions són malgrat, segons, llevat de, que llavors hem de posar jo. Segons jo, malgrat jo mateix, etc. Hi ha un nosaltres, que és el que se'n diu nosaltres de modèstia, que és el que hem de fer servir quan fem textos expositius. Per no fer una frase tan xocant com jo penso que tal cosa o tal altra, es posa nosaltres pensem que tal cosa o tal altra. Aquest nosaltres continuo sent jo, que sóc el que redacto el text, però és més modest que no posar la primera singular. Després hi ha el nos majestàtic, que prové dels textos medievals i que s'utilitzava només quan escrivia o dictava un rei o un papa. Nos, rei d'Aragó, Jaume I. Pel que fa als tractaments de cortesia, vos, que cada vegada està més en desús, s'utilitza en segona persona del plural. Vos sabeu que, i ara només l'utilitzaríem amb gent molt gran d'edat, o amb càrrecs molt importants. El que utilitzem més és el vostè i el vostès. El vostè, tercera persona singular, i el vostès, tercera persona plural. Vostè hauria de sortir, vostès haurien de sortir. Si hem de repetir diversos pronoms, és millor que un d'ells es torni un feble. Per exemple, ell no s'ocuparà d'ella, comença a sonar massa, llavors és millor dir ell no se n'ocuparà. El ell, ella, ells, elles, millor que no s'utilitzin de la mateixa manera com es fa en castellà, que fins i tot té la forma neutra ello. Per tant, hablaré d'ella, en parlaré, millor, amb un pronom feble. El sí pot ser reflexiu o recíproc. Per exemple, parla de si mateixa és reflexiu. Però si l'hem d'utilitzar en forma recíproca, millor utilitzar ells o elles. Per exemple, es relacionen entre si, es podria posar, però és millor posar es relacionen entre elles. I per últim, és millor utilitzar els possessius, que no els pronoms forts, amb expressions com darrere meu, no darrere de mi. A prop seu, no a prop d'ell. A davant vostre, no davant de vosaltres, perquè es sobrecàrrega l'expressió. Bé, els pronoms interrogatius són molt senzills, han de ser paraules que encapçalin preguntes, però a més estiguin substituint un nom. Qui ha vingut substitueix el nom d'una persona, què has fet substitueix el nom d'una acció, d'una cosa, quin
serà pronom, sinó d'un nom al darrere, recordem. Si tu dius quin cotxe et vols comprar, no és pronom. Si tu dius quin et vols comprar, és pronom. El quan substitueix una quantitat, també sinó d'un nom al darrere. No pots dir quants diners portes, perquè llavors no és pronom, sinó quants en portes, llavors seria pronom. On substitueix el lloc, quan substitueix un moment temporal i com substitueix una manera. Altres pronoms. Les altres paraules que tenim en el nostre idioma, els adjectius, els determinants, poden convertir-se en pronoms si substitueixen un nom. Fixeu-vos-hi. Aquest bolígraf, aquest boli, aquí és un determinant, perquè va davant del nom. És verd. I aquell és vermell. Aquest aquell s'ha tornat un pronom. És un determinant demostratiu que substitueix un bolígraf. Per tant, és pronom. El meu cotxe no és pronom perquè va davant del nom. El meu cotxe corre i el teu no. Aquest el teu està substituint el nom cotxe, per tant, pronom. Ell té 2 carreres. Aquí no és pronom perquè va davant del nom carreres. I l'Albert 4. Aquest 4 s'ha tornat un pronom perquè substitueix el nom carreres. El mateix passa amb els adjectius. El noi rus, aquest adjectiu, no és pronom perquè qualifica el nom i està al seu costat. El noi rus ve demà i el romanès ve dilluns. Aquest romanès s'ha tornat un pronom. I el groc és teu, també s'ha tornat un pronom, està substituint un objecte masculí singular de color groc. I l'alt s'acosta de pressa. L'alt ha deixat de ser adjectiu, s'ha tornat pronom perquè substitueix a alguna persona que s'acosta de pressa. Bé, això pel que fa als pronoms personals forts, relatius, interrogatius i els altres. Comencem ara amb els pronoms febles que sempre han sigut la pedra a la sabata de tots els estudiants de català.